Les obres van començar al febrer del 2020. Vam començar a finals del juliol del 2018. I està previst que s'acabi al desembre de 2023. I estan previst que s'acabin el juny d'aquest any. Certament és un moment àlgic de la construcció a Escaldes. Les parròquies centrals són les que permeten segurament més edificis amb més alçada general, a part de les zones ara concretes que s'han permès fins i tot fer encara edificis de més alçada del que estem habituats. Una de les zones és el Clot d'en Privat, on es permet la construcció d'edificis de fins a 20 plantes. Així s'estableix el Pla d'Ordenació Urbanística d'Escaldes-Engordany del 2018. El reglament, modificable cada 6 anys, també determina la cessió del sòl privat en un 15%. L'equip anterior va considerar que per preservar una mica de verd, que al fet no els hi treien l'edificabilitat i en lloc de tenir-la, diguéssim, més repartida amb la parcel·la, la reduïen i això feia pujar amb alçada. Si tu construeixes en altura, ocupes menys territori, espongeges el territori i pots donar més zones verdes pel poble. Jo crec que això és un benefici per Escaldes. Jo les veig molt altes i vulguis o no distorsiona una mica el que és la vista de la muntanya, ¿no? Pues me sembla una aberración. Para los niños que vienen aquí al parque, ahora tienen mucho menos sol. Oigo muchas opiniones en contra, pero yo sinceramente en un lugar donde Andorra, donde se construye a lo alto en lugar de a lo ancho porque no hay espacio, a mí me parecen bien. Voy a comprar un apartamento en esta torre. Es en el centro de Andorra. Parece muy cerca del colegio de mi niña, de Caldea, de todos los negocios, los comercios. Adquirir aquestes vivendes és inaccessible per la majoria de gent. El client és d'un cert poder adquisitiu. Anem de dia de vora 6.000 euros al metre quadrat fins a 10.000. Els preus que van sortir, des de 359.000 euros fins, et podria dir, més de 3 milions. És veritat que hi ha molt gent de fora que vol invertir al país i que es fa resident al país també, però podríem dir que hi ha tant gent local com gent de fora. El problema d'això és, com ha passat a altres grans ciutats, que enmig pisos quedaran buits. Llavors, perquè vinguin 4 persones molt importants 4 dies l'any, no crec que aporti el que s'espera el govern que podria aportar. Los sueldos de 1.000 euros. Y esto llamará a la gente rica de fuera y nosotros aquí trabajadores pues seguiremos igual trabajando, incluso pagando pisos de 800 euros. Per tant, aquesta és la petita contribució del Comú d'Escaldes. Certament amb això no solucionarem tots els problemes de totes les famílies, però ja és el nostre gra de sorra. Tenim algun projecte que els mateixos privats ja ens plantegen un alliberament més gran de l'espai, és a dir, si se'ns pot deixar més espai lliure a baix de les torres, doncs entenem que per la ciutadania és bo, i després també estem rumiant una mica en veure a quins llocs el Comú considera que són més importants de posar aquests espais. L'objectiu final és el d'intentar que aquest Clot d'en Privat continuï sent un lloc agradable pels ciutadans d'Escaldes, pels de fora, que hi hagin parcs, que hi entri el sol, perquè al final pensem que hi guanyem tots, no?